Aquest cap de setmana ja han començat les vacances escolars de Setmana Santa a bona part d'Espanya. I és un període marcat pels confinaments perimetrals. Avui, per exemple, hi ha hagut poques visites a la mesquita de Còrdoba. Des d'ahir ha reoberta, cercant sobretot visitants de la pròpia província. Els negocis de la zona s'han ressentit per la caiguda del turisme. Mentrestant, però, a Madrid, algunes imatges d'excessos s'han relacionat amb la presència de turistes francesos que tenen l'entrada permesa al país. Són grans grups de joves, de festa i molts que ho veuen sense màscara.